Xavi. nit. Eh, és un partit que ja hem vist aquesta temporada i sobretot per, per les concessions defensives. Perquè, però m'imagino que, que ja podràs parlar d'això. Et volia demanar per què a l'equip li costa tant donar ritme al, al partit. Per, perquè fa la sensació que que, que no és capaç de, de, de pujar-lo quan toca, fins i tot, si no el tens prou, el, des del principi. Tu li trobes explicació, això? I crec que ho aconseguim quan, quan tenim urgències. No? I ho hem parlat també ells, els jugadors, que hem, hem d'anar pel partit des del primer minut. I, i més avançant en el marcador, no? potser aviat. I bueno, hem tingut el 2-0, però a, a nivell de joc, avui eh, no era fàcil. Ells ens igualaven, saltaven els centrals, els nostres interiors. I clar, avui no teníem cames a davant, no teníem massa futbolistes que, que normalment van en profunditat. Tenies Pedri, tenies Robert i tenies Lamin, no? que evidentment és difícil que guanyi duels amb 16 anys, però tot i així en, en, guanya. No? I ells han plantejat un partit de duels, llavors ens ha costat més, no? però era, era entendre o que era jugar a segona línia per trobar tercer home, home i, i atacar l'espai. No? però sí, eh, ens costa agafar aquest ritme i a mesura que anem tenint eh, situacions adverses, després el, després el, el pugem, no? eh, que és il·lògic. Però bé, eh, hem de millorar, evidentment. Portàvem dos, crec que el resum del partit avui són les concessions en defensa, on situacions on no hi havia ni perill. El segon gol és tremendo, és tremendo, no t'ho expliques. Jo crec que és una, una comunicació i pum, es pilota el pit i Ter Stegen i allà no ha passat res i acaba gol. Doncs bé, jo crec que és un resum de la, de la temporada, no? Tu fas tres gols avui a casa teva, el dia del Villarreal fas tres gols, però clar, encaixes cinc, avui tres, és molt difícil, molt difícil si volem competir i guanyar coses importants a nivell de defensiu hem de, hem de millorar moltíssim, portàvem dos partits bons, o i, i a la Vés, bé, que havíem defensat molt bé, i de fet hem, hem treballat tot, tota la setmana aspectes defensius, amb, amb, evidentment ofensius també, però sobretot els defensius, que són els que ens estan marcant la temporada, i bé, tornem a cometre errors, bé, els hem d'anar minimitzant perquè se'ns posa les coses molt difícils, no? Hola, Xavi, Marta, Ramon, en directe al Barça jugarracú Donades les circumstàncies i la situació de, de l'equip, quin ha de ser l'objectiu ara a la Lliga i si et fa la sensació que la temporada s'us pot fer llarga? No, l'objectiu és no tirar la tovallola, està clar. No donem la lliga per perduda ni molt menys. Està difícil, clar. Està difícil i avui les sensacions no són bones. Portàvem dos partits bons. Avui no ha sigut un partit bo, lògicament, però sobretot per aquests errors defensius que ens estan marcant la temporada. Recordo que la primera volta també a Granada dos errors nostres ens fan no guanyar el partit. Molts gols encaixats, massa, masses jo crec que ens està ens està passant moltíssim això, no? Avui perdem dos punts precisament per aquests errors defensius. Crec que en atac hem estat prou bé, hem generat, però en resum diria que el els errors defensius ens estan ens estan matant. Chavi, bonanit. Bona Adrián Alberts en directo para el carrusel de la serie Mogut de Ser Cataluña. Repites mucho que es un tema de los errores defensivos que se están perjudicando mucho esta temporada. Claro, la temporada pasada, el punto fuerte o uno de los puntos fuertes del equipo era la solidez defensiva. ¿no? ¿Cómo puede haber cambiado tanto? ¿Esto qué explicación le encuentras? ¿Es un tema mental, futbolístico, físico? ¿Cómo puede haber cambiado la solidaridad? Pues es el, es el deporte, ¿no? Estados, estados de forma, eh, situaciones puntuales, pérdida de futbolistas también en muchos momentos, eh, futbolistas que no han, no han podido jugar juntos el año pasado, prácticamente no tuvimos, uh, desde, la, desde las lesiones de los tres centrales, ya no se lesionaron más, ¿no? Entonces hemos tenido que ir cambiando de futbolistas, Sí, pero errores de concentración nuestros. nuestros. Yo pienso que, que hemos hecho muchas cosas bien en muchos partidos para ganarlos, pero creo que estas, estos errores groseros en, en defensa nos hacen tener la diferencia que tenemos de puntos con, con el Madrid y con el Girona en estos momentos. Buenas noches, Xavi. Alfredo Martínez en directo para Radio Estadio Noche de Onda Cero. Eh, dices que no tiréis la toalla, pero hoy era un día muy bueno para aprovechar que otros rivales habían eh, fallado, os podíais haber asentado en la Champions. ¿Cómo puedes explicar que los jugadores se hayan desaprovechado una oportunidad así, jugando en casa contra uno de los equipos peor clasificados? Sí, pues porque es deporte. Creo que ellos han jugado bien, han planteado el partido, eh, creo que de, de la mejor manera. Nos han igualado muchas veces y han, han buscado un partido de duelos. Y nos ha costado, aún así hemos generado mucho, pero insisto, yo creo, siendo honesto, que intento serlo siempre con, conmigo mismo, primero con el futbolista y con vosotros, pues creo que los errores defensivos nos, nos matan, ¿no? Y ahí tienes el ejemplo del segundo gol, que ahí no hay jugada ni de peligro y acaba siendo gol del Granada, ¿no? Pues este es, creo que es el resumen, ¿no? Hola, Chay, buenas noches. Yo noches. De Radio Nacional de España. Eh, no es la primera vez, en varias ruedas de prensa eh, comentas que trabajáis cosas durante la semana y luego durante los partidos se siguen cometiendo errores. Y no es un solo partido, sino que son, son varios. ¿Te desespera el hecho de que no sé por qué razón o no te entiendan o son capaces de hacer lo que en teoría comentas que trabajáis durante la semana? Gracias. No, lo que me genera es eh, que tengo que corregir, que tengo que ayudarles más, que tengo que mejorarles más. Me genera esto como entrenador, no me puedo desesperar, no, me, no, puedo, no puedo tener desesperación ni ninguna ansiedad, simplemente mejorar, mejorar para competir. Lo que pasa es que va a ser difícil, se nos, está, se nos, está poniendo, se nos ha puesto muy, muy difícil, ¿no? a 10 puntos faltando 14 jornadas y a 5 del, del Girona, es un punto insuficiente. Eh, aún así, Girona perdió, Atlético de Madrid ha perdido, bueno, eh, no tiramos la toalla, pero se nos ha puesto muy difícil. Hola Xavi, Elena Condis, en tiempo de, de la cadena COPE. ¿Es posible que el Estadio Montjuic no imponga tanto a los rivales? Lo decía, por ejemplo, Marcelino hace unas jornadas y eso os juegue también en contra esta temporada. No sé, deberías preguntarle al, al equipo contrario, pero es, puede ser, sí, puede ser perfectamente, ¿no? Sí, claro, no es lo mismo jugar en el Camp Nou lleno, impresiona al. Al futbolista, y al de casa y al de fuera, no, no es lo mismo, evidentemente, pero no, no creo que sea el motivo principal. Hola, mister ¿Qué tal, Bonanit? Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Se hablaba mucho de la defensa, hoy no ha jugado Araujo. Eh, ¿Por qué no, no has puesto a Araujo si tiene algún tipo de lesión, alguna molestia? Gracias. No, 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 está bien, está bien, está bien. No tiene ninguna molestia, está tranquilo, está bien, pero le queríamos dar descanso. Llevaba mucha acumulación de, de minutos. Cubarsí estaba muy bien, Íñigo volvía eh, a, la, a, estar, a estar al 100% disponible y tengo confianza en ellos. Creo que hoy era un buen día para la salida de balón, para filtrar pases, eh, para hacer cambios de orientación. Y bueno, lo hemos encontrado muchas veces con Cubarsí, con Íñigo, situaciones de Pedri y de Gundo para girar y atacar línea defensiva. Bueno, en eso hemos estado bien. En ataque creo que hemos generado, hemos estado bastante bien, pero a nivel defensivo debemos mejorar mucho. Hola, Iván Sant del diari Sport. Hola. DECO ha fet unas declaracions a Portugal on diu que el club, el projecte, l'equip necessita un canvi profund que el mètode està esgotat i que s'ha de trencar amb el passat. Estàs d'acord com a culer, més enllà d'entrenador? Però on ho ha dit això? no, no, no. no és el que a mi em comunica. Ell creu molt en el model, creu molt en, la, en la l'ADN Barça, ell ha jugat aquí a més, no és el que, no és el que em comunica a mi, i evidentment no... No puc dir res més, no sé. Sí. Bona nit, Xai, Hola, per, per, per dialètic quan, quan vas dir que marxaries vas dir que un dels motius era per alliberar els jugadors, que juguessin més tranquils. Veient el partit d'avui, et decepciona una mica la reacció a com han anat les coses? No, jo crec que... Veure, des que vaig dir allò, portem set punts de nou. No és un mal bagatge, però evidentment avui és un pas enrere, sí. Avui és un pas enrere. Però crec que insisteixo, no vull ser passat, però en temes defensius, jo crec que hem donat un pas endavant en temes ofensius, ja anarem, estem bé en pilota, estem ben ordenats, però és que són errors que, que són, moltes vegades no, no t'ho expliques, no? com poden passar aquests errors en aquests nivells. Frank. Hola, Xavi, Frank Robert, Hola. de Televisió Espanyola, bona nit. Más allá del... Del empate que, que entiendo que no que nos sirve. Me gustaría saber cómo está el, el vestuario, los jugadores de ánimo, teniendo en cuenta esta oportunidad desaprovechada y, sobre todo, por cómo ha ido el, el transcurso del partido. Gracias. Bien, enfadados, enfadados, la verdad. no. Es una oportunidad perdida. El primer enfadado soy yo, todos. Yo creo que hoy el culé se va enfadado ¿no? por la oportunidad perdida y nosotros también, que somos los responsables. El futbolista, pues, normalmente saludo al final del partido a todos y, y el vestuario está jodido, está enfadado tan enfadado porque pienso que no hemos estado al nivel hoy era una oportunidad muy buena para seguir en la, en la lucha que seguiremos en la lucha pero se pone más difícil. Buenas, noches Xavi, Maricar Mentores del diario Marca. Decías que el vestuario está enfadado, no sé si, has, si ha bajado también Joan La Porta. ¿Qué te ha comentado? ¿Cómo ve en la liga los 10 puntos con el Madrid? Un poco, qué, te, ¿Qué te ha dicho el presidente? Gracias. Sí, el pres ahora he estado con él y positivo, que esto es largo, que sigue, que hay que animarse y bueno, está como todos, eh, pues en punto de decepción, evidentemente. Punto no, decepción grande además, ¿no? He partido en casa para, para ganarlo y para seguir en la, en la lucha y. Estamos todos igual, no hay, no hay diferencias. Gracias, Bonanito. Gracias.